¿Hay réplica? No, no, me he entendido que no. De acuerdo. Sorprendente. Señorías, por favor, no. Hemos tenido una sesión bastante tranquila. Continuemos así, ¿eh? Venga. Señor Blanco, fa ús del seu torn de intervenció. La senyora Sánchez no, ella sabrà per què. El seu silenci. Per allò de... En boca cerrada no entran moscas, ¿no? Y ahora tres cites. Mario Benedetti. Hay pocas cosas tan ensordecedoras como el silencio. Se siente el silencio. El seu silenci. Unamuno. A veces el silencio es la peor mentira. Y ese es el caso. Y el silenci, que vostès volen que ya es caso de Radio Televisió Valenciana, y pel cual no volen que parle así Rosa María Vidal, y tampoco volien que parlara abans. No volen que ens conte què va passar durant aquests 7 dies des de la seva compareixença el 31 d'octubre fins al 6 de novembre, en què s'anuncia el tancament. Vostès volen que s'apliqui un altre tipus de silenci, el que en termes mafiosos es diu l'omertà, que ningú parle, perquè qualsevol cosa que diga podrà ser utilitzada contra vostès. I nosaltres volem escoltar precisament els seus. I per això demanem constantment així la compareixença del senyor Juan Cotino, del senyor Francisco Camps, de la senyora Rita Barberà, del senyor Gerardo Camps. Ara de la senyora Rosa Vidal, que em sembla que va ser proposada, defensada i votada pel Partit Popular. Però vostès volen l'omertà, el silenci. El silenci criminal.